plató ens han portat teles, agulles i fils per ensenyar-nos a fer patchwork. De fet, cada vegada hi ha més gent que aprèn a cosir, a confeccionar els seus propis cobrellits. A més, apuntar-se a un taller de patchwork representa també la possibilitat d'aturar-se una estona, de trobar-se amb altra gent i també m'imagino de xerrar. Ara ens ho explicarà la Montse Alsina, molt bon dia, que ens acompanya. Bon dia. La Montse és de Són Pedaços, al carrer Ribes i Perdigó, on podem anar a aprendre a fer patchwork. Podeu venir a fer tots els tallers que vulgueu. Des de patchwork, posem brodats també, fem moltes coses. Ara parlarem de tots aquests tallers que feu, de totes les coses que podem aprendre a Són Pedaços, però abans que res volem saber què és això del patchwork, que està tan de moda. Hi ha gent que diu que és una tonteria que estiguis tallant trossos de roba de peces sencers per tallar-los a trossets petits i anar-los cosint, però és que realment podem fer coses meravelloses. Antigament sí que es feia com per aprofitar les robes antigues, el que et quedava, els trossos vells els llançaves, guardaves lo nou i anaves fent, amb aquells retalls anaves fent coses. Ara ja ho fem més sofisticat, ara ja agafem el tros de tela de peça, el tallem i anem fent els trossets igualment. Però vaja, és un món que quan hi entres costa molt de sortir. És com fer un collage, perquè ens entenguem, amb teles diferents. Però amb robes diferents. I ho dèiem, ara està molt de moda, però això ja ve d'antic. Avui ve, diuen que d'Egipte. Vull dir, fa de 3.000 anys abans de Jesucrist, diu que això ja es feia. El que diu que els primers faraons ja duien capes acolxades, que diu que va ser el primer patchwork. I realment ha anat passant, cada vegada es va canviant, i ara ja és un entreteniment de moltíssima gent. Per què s'ha posat tant de moda? Per què hi ha tanta gent que cada vegada se suma més a això de fer patchwork? Jo crec que crida molt l'atenció i després a moltes senyores els serveix com una teràpia, perquè venen a la botiga, veuen l'ambient que hi ha un ambient molt maco, la gent es relaciona molt, i jo faig això, i mira, a mi m'agradaria fer allò, i els va enganxant, realment els enganxa moltíssim. És una cosa molt maca, molt maca. Quan dèiem això parlàvem del patchwork, tots probablement el primer que ens imaginem és un cobrellit fet amb aquests pedaços, però es fan moltíssimes coses més. Realment podem fer moltíssimes coses. Mira, tenim aquí, tenim nines, tenim les gallines aquestes, aquest gat aguantaportes, fem estores, fem cobrellits, fem tapissos per penjar a la paret, vull dir... Tot això és amb la tècnica del patchwork, Tot això és patchwork, és que el patchwork té moltes tècniques. I ara el que estem fent molt també és posar brodat dins del patchwork. Llavors anem fent diferents coses, però també hi anem aplicant els brodats i queden realment meravelles. Això ja ho ha fet algú amb una mica de nivell. Si volem aprendre a fer patchwork, què hem de tenir? Com a mínim saber fer els punts bàsics de... Hi ha senyores que han vingut a la botiga i m'han dit que elles no han tocat l'agulla i n'aprenen. Hi va haver una senyora que em va dir jo no seré capaç de fer això. I li vaig dir tu prova-ho, jo t'ensenyo a fer els punts. Després tu decidiràs si t'agrada o no t'agrada. I realment bé, i fa coses. Diu no m'ho creia que jo pogués fer això i ho fa. Vull dir, hi ha moltíssima gent que es pensa que no ho faran mai i realment si s'hi posen ho fan. Abans ens deia, per moltes dones que venen a Són Pedaços s'acaba convertint això de fer patchwork en una teràpia, no? Perquè s'ajunten, xerren. Avui la Montse ha vingut acompanyada de la Rosa Vila i la Joana Xofré. Jo et demanaré, Montse, si et sembla que ens afegim a aquesta banda del plató on són elles, perquè així també ens fem una miqueta la idea del que vindria a ser un taller de patchwork. Elles estan aquí cosint. Molt bon dia. Hola, bon dia. M'agradaria que m'expliqueu què és el que esteu fent cadascuna, quina peça esteu treballant. Jo ara estic fent una funda per una cadira que tinc a casa, que se m'ha fet vella, i estic fent la funda. I ho està fent amb la tècnica aquesta del patchwork, d'anar ajuntant? D'anar ajuntant totes les peces, veus? Quant temps li ha portat fer aquesta peça? Moltes hores, moltes hores. Jo em proposo a la nit, mentre veig la tele, ara estic fent una tira cada dia, però bastantes hores. És anar fent. Joana, en què treballa vostè? Jo estic fent un quadre per la meva neta, la Marta, que li va agradar d'un conte de la Repulse. I mira, m'ho va demanar, diu, ja m'ho fas, i l'estic fent. Molt bé, és un tapís que després emmarcaran. No, això mateix que hi ha al voltant, aquesta roba beix, això serà el marc.
Llavors per dins hi posem una boata i un forro, ho acolxem i això I li mateix dona- hi posem unes trebilles per penjar-ho a la paret, o hi posem una màniga, llavors es penja a la paret. Ja no cal emmarcar-ho ni res perquè ja queda així com el quadre aquest. Ja és directament per penjar-ho a la paret. Veiem que la Rosa i la Joana, totes dues, ja tenen Sí, tenen ja molt tenen de un nivell. rodatge. Quant sí. temps fa que participeu en aquests Jo tallers fa de molts Són anys. Pedassos? Fa bastant. Sí? Més o menys? Quan... Jo 10 o 12 anys ja. 10 o 12 anys? És que ella, quan va venir, totes dues, quan van venir a Són Pedassos, elles ja venien de fer patchwork. Perquè jo... Ja estaven familiaritzades amb Sí. això de l'agulla, ja cosien. I què és el que els porta a dues dones que ens ho diuen, ja cosien, ja estaven familiaritzades en fer treballs d'aquest tipus, apuntar-se a un grup de patchwork? És que ho passem molt bé. Perquè m'imagino que al final el cosir a vegades A vegades, ja sembla menys. a vegades xerrem més que cosim. A vegades venen, preparem feines, i llavors a casa elles van fent, però és que allà vas fent un... És el que ha dit la Montse, serveis de teràpia, t'expliques les coses i a mi això que m'agrada perquè ho has fet tu, jo també, és un grup molt maco. Tenim un grup molt maco i ens ho passem molt. bé. I anem allà més que res, preparem la feina, però després ja ens ho portem a casa i anem fent a casa, perquè clar, això és qüestió de moltes hores. Si només treballéssim a la classe, no avançaríem. Perquè quant temps pot portar fer un cobrellit de patchwork, per exemple? Bueno, Això jo l'últim que he fet me l'he fet. Depèn de les tècniques que fas. Clar, no hi ha un... No, perquè potser hi ha tècniques que són més ràpides i hi ha coses que són molt entretingudes, perquè si tu fas una tècnica d'aplicació que és tot entornadet, peces petitones, això trigues molt. Ara, si fas una cosa com ara això, amb gros, com aquell d'allà, que és més recte, tot seguit cosir, si tu tens hores ho pots fer bastant ràpid. Ara, una cosa més entretinguda d'aplicació, com el quadre aquest, això és aplicació. Llavors això és tot entornadet, a punt amagat, això són moltes hores. Clar, això m'imagino que a mesura que ens hi anem posant i que anem fent... Vas agafant tècniques noves, et va picant el gossanillo de dir, mira, ara vull fer això, o ara faré allò, ostres, però no hi he fet mai, serà difícil, però no, difícil no és posar-t'hi. És posar-t'hi, tenir paciència. Molta paciència, això sí. També estem acostumats a sentir que això del patchwork pot sortir una miqueta car, si més no perquè quan volem comprar un cobrellit de patchwork n'hi ha que són molt cars, i també perquè un pensa, home, si triem una tela d'aquí, una tela d'allà, potser sí que ens puja una mica i pica la butxaca. És veritat o...? No, sí, és car, resulta car, però pensa que això surt, depèn, perquè tu primer compres la roba inicial de sobre per anar muntant, ¿vale? Tu vas fent les peces. Llavors, quan ja has de posar la boata, has de posar el forro, llavors la cosa ja et pica una miqueta més. Però bueno, tens aquell treball tan maco que no et sap greu. I bueno, depèn de les hores que tu inverteixis. Et pot durar el cobrellit molt de temps, i llavors tampoc és car. Ara tu anar-te a comprar un cobrellit de patchwork fet a mà és incalculable, el valor Al final és un producte d'artesania. és artesania pura i no pots mai cobrar el que realment val. Jo hi ha vegades que venen senyors i em diuen com val això, li dius el preu i no li dius el que realment val les hores que has invertit, perquè inverteixes moltíssimes hores i no ho pots cobrar el que val realment, perquè bueno, és incalculable. Rosa, per exemple, tu que també fa ja molts anys que coses, quina és aquella peça que t'ha portat més temps de fer-la? Bueno, potser el primer cobrellit que vaig fer em va costar més perquè no sabíem, però ara avanço molt. I després també les teles s'aprofita molt, perquè, per exemple, jo he fet les estores dels meus nets, jo he fet en retalls de coses que m'havia sobrat, perquè un tros d'aquí, un tros d'allà, els hem anat combinant i m'ha sortit, només he tingut que posar la guata i la roba de darrere. El de més, pràcticament, ja ho tenia pagat de coses anteriors. És el que diem nosaltres, un fons d'armari. Sí. Sempre, al mínim retall, jo sempre els dic, ho heu de guardar tot. Es guarda tot. Es guarda tot, perquè és un fons d'armari realment perquè cosetes petites, tens els detallets, sempre tens. Clar, com comences no tens, però a mesura que vas comprant i vas tinguent, doncs sempre has d'anar, vas fent el raconet de les caixetes amb els retalls més grossos, més petits, i sempre tens on anar a buscar un retall. Clar, al començament sí que és tot inversió, però després ja vas fent. Montse, abans ens deies, dins el patchwork pots fer moltíssimes coses. Ens he portat les estores, els cobrellits, les nines, l'aguantaportes, Collarets, collarets.
De tot. De tot, Però i el que no ens ho inventem, m'imagino que després, una, quan ja està familiaritzada això d'anar fent, també s'aventura a anar provant, És que vas provant. Però és el que et dic, el que no has fet t'ho inventes, perquè dius, ostres, aviam com ens pot sortir això. I vas provant fins que et surt. I realment surten coses a vegades que no t'ho creus, I més enllà del patchwork, que són pedaços, més tallers. Tallers. De tot el que tingui a veure amb cosir. Fem tot el que és de patchwork, fem molt de brodat, ara començaré també amb boixets, i bueno, intentem que a la gent li agradi molt. Doncs tota aquesta gent que li agradi, que se senti atreta per totes aquestes coses que hem vist, que som capaços de fer nosaltres mateixos amb fil i agulla i amb tot de trossos de tela que anem guardant. Doncs saben que us poden trobar al carrer Ribes i Perdigó. Sí, 42. 42. Són pedaços, us podeu unir a aquests grups de patchwork que ens ho deien, a vegades més que cosir és teràpia, és xerrar i és compartir una estona. Senyores, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres aquest matí. Gràcies. I nosaltres ara, quan són la 1:18 del migdia, el que volem és sortir al carrer. Per què? Perquè diuen